No, no, Vamos a hablar. esta tiene más megapíxeles. Ya está. Estem amb Enric Pla, l'alcalde de Vinaròs, que ara mateix ens comentava que per fi hem encertat un bon dia de paelles. Portàvem uns anys ja de mala hora, no? Bueno, però ens ha costat un poquet agarrar el ritme, que les primeres festes ens han agarrat en un poquet de pluja, però ara jo crec que ja hem agarrat el pas i per tant la festa este any crec que tenim sol, no tenim aire, tenim una gran camaraderia, pues serà un dia excel·lent i desitjar a tots que tinguin aquest gran dia. Una pregunta obligada a l'alcalde, és d'alguna comparsa? Bueno, aquí estem en la comparsa dels Cherokees i no portem la samarreta avui perquè tenim que ser alcalde de tots, però bueno, ahí queda. Molt bé, gràcies. Mira! Avui veo quina pista hi és. Si havia que escollir entre pluja i calor, no tinc calor. Bueno, no, los pimientos los últimos, claro. Aquí se viene. Eso ya no va para allá. Que no va para allá. El primer aquí, l'últim que ha arribat a la comparsa, Quatre gambes per damunt la campanya. Però no te gambes. Està de gambes. Vamos a tener que correr, que no haga la... Si no confía, yo antes de esta sección me quité como...